Doncs pot transmetre alegria. Comèdia. Serà molt dinàmic tot, dinàmic no, en plan de reunir. Comèdia i drama alhora. S'emmerden cada cop més. El que diuen, com ho diuen. I el David m'està ponent una cara. És una obra que et farà plorar, et farà riure, et farà plorar i riure a la vegada. I moments de molt dramatisme. Que et pots identificar amb els personatges i llavors et recordes dels moments en què tu mateix vas passat malament. O sigui, és una combinació d'emocions totalment, aquesta obra. I llavors sents el que senten els personatges en la teva pròpia pell. Poden tocar la fibra sensible. Llavors això ajuda que acabis plorant. I que tingueu aquestes dues parts de comèdia i de drama. Però el mateix passa amb els moments de riure, així que està molt equilibrat. El meu personatge, personalment, és una petita combinació d'aquesta obra.